Bona tarda, amics, com esteu? Faltaba hablar de las legumbres y las verduras. Llegums és masculí. Les legumbres són els llegums. Amb ella comenzamos. El garbanzo, el cigró. El haba, la fava. La lenteja, la llantía, la alubia o el frijol és la mongeta o el fèsol. La judía verde, la mongeta tendra. El guisante, el pèsol. I el tramús o llobí. Doncs fins una altra i aquí per avui acabem el vocabulari. Gràcies i que passeu un molt bon dia. Salut!